ens quedarem si el Barça guanya el triplet. Queden dos dies per la final de la Champions. Tothom està nerviosíssim, esperant que arribi el gran dia i que els homes de Pep Guardiola aixequin la copa. I el més culer del Tevis, el Darío, ha volgut anar a un poble on viuran amb especial intensitat aquest partit. Ja ho veureu. Queda molt poquet per la final de la Champions. Jo estic molt nerviós, però passi el que passi, queda clar que un dels homes que ens ha robat el cor als catalans aquest any és aquest. Pep Guardiola, l'entrenador del Futbol Club Barcelona. Som aquí a Santpedor, on el coneixen molt bé perquè el vam veure créixer. Però què en pensen els seus veïns de l'entrenador del Barça? Josep Guardiola. Sí, del meu amic. El coneixes o no? Sí, sí. Mira, aquí sí. Què m'has de dir? És un bon tio. Sí? Sí, i era petitet. Ara s'ha posat guapot i formós. Sí, ara... Abans era poca cosa. Sí, sí, ara no em puc ficar al costat. Ara no, ara té una planxa. Sí. Que em sabria dir qui és. Ai. Com es diu? Aquí. Aquest home. Aquest home, mare Déu, Josep Guardiola. Josep Guardiola. Sala, natural de la plaça de Santpedor. La virtut poder més important que ha fet és que ha donat exemple de treballar i després, clar, si el cap treballa, treballa tothom. I els santpedorencs són així també? Són, van de cap a la feina i estan pel que han d'estar? Home, penso que sí. Sí? Això de sempre, no? Ja, aquest ja va començar. Ja comença a treballar, aquest. Sí. Per quan una figura del Pep aquí a la plaça del Mont? Ah, no, hi cap ja. Aquí al costat del Timbaler podríem posar un altre aquí. Jo de vegades el veig pues, un cop a l'any, pel pessebre. I ell ha participat alguna vegada en el pessebre de Sant Pedor? No, ve a veure'l. L'any que ve ja pots venir a fer de pessebre vivent, de Sant Josep. Ja té el lloc assegurat. Tenim lloc assegurat. La propera vegada que vingui, què li faran els seus veïns? Home, reverències, hauran de posar una catifa vermella, no? Sí. Ciutadans de Catalunya, ja la tenim aquí! Què m'has de dir del Guardiola? Com? O sigui, t'està a punt de fer guanyar un triplet i fas... Se li ha pujat massa al cap. Què m'estàs dient? Una santpedorenca que té una opinió no tan favorable, eh, Guardiola? Però ell havia estat amb el meu home també va anar al Barça i, bueno, no, sí, no va acabar amb ell, però si no sé, se'n recorda de la Bajuna. Ja que té una botiga de roba, look del Pep Guardiola. Miri, no m'ha de dir res, que m'he posat com ell. Està molt guapo. Estic guapo, no? És que amb homenatge al Pep, que sempre va així trajeal. A més, és que ell és molt elegant. La proporció, l'harmonia, l'atractiu, no és una casualitat. La mare naturalesa ha sigut generosa amb el Pep Guardiola, no hi ha dubte, però aquí hi ha un treball. Pep Guardiola simbolitza, a través de la seva imatge, a través de la forma de fer i de ser, una coherència i un equilibri totalment positiu i admirable. Us he estimat, us estimo i us estimaré.